Molt bé, bona tarda. Volia donar la benvinguda a en Josep Tarragona i en Josep Maria Orteu, són respectivament el traductor d'aquest llibre de Nostra Dama i l'editor. Aleshores, han vingut a explicar-nos una miqueta doncs, sobre... Bé, és molt conegut, però potser doncs, el que no és tan conegut és que és un autor provençal i que doncs, és per primer cop la traducció catalana, si no tinc mal entès, i el llibre de les profecies és, ja havia estat traduït, però no, tampoc, va, disculpeu, fent desmarament. Doncs és el primer cop que és la traducció catalana d'aquestes obres d'aquest autor provençal. L'obra l'havia fet en francès, però bé, la seva pertinença a la cultura occitana és indiscutible. I bé, només val que us ho deixi pas. Gràcies al CAO per voler acollir la presentació de Notre Dame, que al cap i a la fi és un dels grans autors occitans, encara que sigui en llengua francesa. Potser és el més universal de tots. En termes de vendes, segur, hi ha filòsofs que també, però Montagnà, per exemple, però com a popular segur que és Miguel de Notre Dame. La idea del llibre va ser justament, de la traducció del llibre, va ser de Josep Tarragona, parlant de, després d'haver fet una altra traducció, quina idea veu jo? I va sortir Nostra Dama, diu, és que és increïble que no estigui traduït al català. I després, quan tu mires sense prejudicis, dius, però és veritat. És un dels autors que potser se n'ha fet més edicions amb totes les llengües agudes i per haver, que el consideren esoterisme pur. Diu, bueno, aquest senyor, què diu? Però que està traduït a totes les llengües. I amb anys i panys i edicions i reedicions i continuen fent edicions. I en català no està bé. Després parlant d'això, vam fer unes conclusions, però no venen a tot el per què. I bé, a partir d'aquí, a l'octubre, va sortir les profecies, que no m'està malament dir-ho, però tirarem floretes. Josep és medievalista i ha fet una traducció brodada, vull dir, sense cap vergonya, es posarà vermell, però segurament és la millor traducció del món que hi ha, la que estem presentant en aquests moments, que presentarà les profecies. I després, a principis d'any, va sortir la idea també, diu, ja que hem fet el profecies, n'hi ha un altre de molt conegut, i que és i ja està bé habituat a la traducció que li va costar Déu i ajuda, però és meravellosa. El tractat de cosmètics i confitures. Dir que la documentació que ha esmerçat en la traducció de profecies, per posar, diguem, per donar context, és una de les traduccions més documentades mundials de què s'ha fet. Per tant, i parlant amb ell, com que és molt, així, molt tímid i no ho dirà, i com que ho hem parlat i ja ho he dit ell, ho he dit moltes vegades, Nostra Dama, parlo en boca seva, en tot cas, pensa en occità, en provençal, per tant, en català, perquè és la mateixa estructura lingüística, sí, era una mateixa llengua, fins i tot, escriu en francès, això parla en boca del Josep, i amb sintaxis llatina. A partir d'aquí us deixo amb el Josep, que us pot deixar estabornits amb el que després podeu preguntar-li, perquè teniu al davant l'especialista i no és... Ara ella es posarà vermell, però sobre Notre Dame potser és el que sap més en aquests moments del món mundial. Només dir que es va fer una primera compra
de 140 llibres del segle XVIII i XVII i principis del XX amb subhastes per poder fer la traducció. Després, tots els llibres moderns que han sortit a posteriori. És per posar-vos en context, si mireu la bibliografia que hi ha al darrere, tota aquesta bibliografia s'ha comprat per fer aquesta traducció. Per tant, us deixo amb el Josep Tarragona. Bona nit, o bona tarda a tots. Mireu, per centrar una mica el tema, l'any 2021 encara estàvem amb Covid, per tant aquest és el motiu, però el 2021 la paraula més buscada a Google va ser Nostradamus. Actualment l'ha tornat a superar l'única paraula que busquen més la gent a Google que Nostradamus, que és la Bíblia. I a vegades està així tabotat un cert. És a dir, estem parlant d'un tema que la gent interessa molt a nivell mundial. Curiosament, en català, Nostradamus s'ha traduït fins i tot al parsi, s'ha traduït a no sé quantes llengües hindús, s'ha traduït, evidentment, a totes les llengües europees. Curiosament, en català no s'havia traduït mai, res. Era com si per la cultura catalana Nostradamus no existís. Però és aquesta mania que tenim de considerar que només val la pena les coses que són d'alta cultura, que n'hi ha alguns que en diem cultureta, i la cultura popular, la cultura de la gent del carrer, sembla que no ens interessa, sembla com si no anés amb nosaltres. I estem parlant, repeteixo, d'un dels autors que més tinta han fet vessar al llarg de la història, perquè des de Nostradamus, a part de traduir-ho, se ho comenta, se ho interpreta, i es continuarà fent segurament d'aquí a 500 anys. Jo tinc una teoria. He començat per dir que soc molt escèptic, eh? Nostradamus, no espereu ara que us faci una predicció o coses d'aquestes, perquè no. Ni si precisament alguna cosa vaig trobar a traduir les profecies és que tot té una explicació. Vale? És a dir, tot està relacionat, es pot trobar perfectament en quins escrits es basava, és a dir, que si ho voleu així, ho dic a la boca petita, eh? Perquè tampoc no és que m'agradi ser maximalista, però jo el que crec és que el senyor Miquel de Nostradamus, Nostradamus, que és l'àlies que ell mateix es va inventar, era un espavilat que va dir de quina manera puc garantir que d'aquí 500 anys continuï parlant de mi com es continuï parlant de Jesucrist al cap de 1500 anys. Doncs la va trobar. És a dir, es va inventar unes profecies que, a més, de la manera que estan escrites, les pots interpretar com a Toni de Gana, per exemple, a mi fa gràcia quan va sortir la Covid. Nostradamus ja ho va preveure. Ara, jo què sé, l'altre dia això li va revoltar el cap de Wagner al Putin. Nostradamus també ho diu. Sempre li troben alguna cosa a Nostradamus. I és que és normal, perquè de la manera com va escriure les profecies, li pots dir el que vols. És a dir, si portés les ulleres, ara em demanéssiu la Covid, us en trobaria com a mínim 12 quartetes que en parlen. I vosaltres, si volguéssim, en trobaríeu 12 més. D'aquí ve l'èxit de Nostradamus. És a dir, d'haver estat capaç d'inventar un sistema que li garantia això, l'èxit en vida i l'èxit mentre la gent se'n recordarà i se'n recordarà molts anys perquè, insisteixo, es continua parlant i repetint i insistint. I això que, una cosa que em va sobtar molt de Nostradamus, he de confessar que quan vaig veure el text per primera vegada, és a dir, primer li vaig dir a Josep Maria, vull traduir Nostradamus, però encara no havia vist l'original. Perquè, clar, el que no volia fer era agafar una traducció, una interpretació francesa o anglesa i fer un refrito, no. Vull dir, jo volia l'original. I quan vaig trobar l'original, llavors va ser quan em vaig esfredir. Com ha dit ell, imagineu-vos suposo que és un dels malsons de qualsevol traductor. Un autor que escriu en francès del segle XVI, que no és exactament igual al francès que es parla ara, s'assembla més al quebequès que no pas al francès. En francès del segle XVI, que a més no era la seva llengua, perquè se li nota molt que pensava en occità, pensava en provençal, perquè contínuament hi posa el que nosaltres en diríem catalanades, doncs occitanismes, contínuament.
I, a més, utilitzant la sintaxi llatina i de tant en tant amb grec barrejat del mig perquè et distreguis. Horrible. I, a més, per acabar de clarir, el noi escrivia malament. És a dir, no en sabia. Escrivia en faltes d'ortografia. D'acord que en aquella època estem parlant de les mitjans de segle VII i la gramàtica francesa, tot i que ja estava fixada, feia un parell d'anys que l'havien fixat, per tant, se li pot perdonar que fes, és a dir, que no escrivís amb el que diríem un francès estàndard, però és que no, és que feia faltes d'ortografia, en feia moltes, moltíssimes. Es nota molt que el francès no era la seva llengua habitual. És a dir, suposo que el devia parlar, perquè si el sabia escriure el podia parlar, però es nota molt que el parlava quan anava a París. Allò com vivia ell no el parlava, perquè si no, no hauria comès tants errors. Imagineu-vos si cometia errors que els editors, en el cas del tractat de cosmètics i confitures és claríssim, les profecies no se sap, però el tractat de cosmètics sí que li van fer fer. Li van fer, el seu original li van fer passar a un secretari o a un escrivà perquè ho escrivís més bé, perquè els veia por de que alguna recepta no matessin algú, perquè és que no ho entenien. És a dir, que el noi escrivia malament. Però el que escrivia tenia sentit. Una de les coses que t'ajuden a separar el gra de la palla de Nostradamus, perquè s'han fet moltes falsificacions, moltes, moltíssimes. És a dir, se li ha fet dir moltes coses que ell no va dir mai. Perquè va tindre la sort o la desgràcia de tindre dos propagandistes molt bons, que eren el seu fill i el seu secretari. Quan se va morir, van ser els que realment li van donar la fama a les profecies, com a mínim. El tractat de cosmètics no, perquè ja en vida seva, imagina't, però estem parlant del segle XVI, no de l'any 2020. En vida seva se'n va fer 11 edicions del tractat de confitures, que és un fet totalment inusual, en vida d'un autor que te'n facin tantes edicions. És a dir, va tindre molt èxit. Les profecies ja van costar una mica més, potser, però, com deia, el seu fill i el seu secretari, que eren els seus propagandistes, van fer una bona tasca fent-li dir moltes coses que no havia dit, falsificant molta documentació que ell no havia escrit mai i fent tot el que podien per encara augmentar-li la fama. Tot i així, al final vaig pillar el truc. Hi ha una manera de saber si és una falsificació o si és un original. I això ho he connectat amb el que deia fins ara. Si està ben escrit és que és fals. Si està mal escrit és que ho va escriure el Nostradamus. Però si està ben escrit amb un francès correcte és que és una falsificació. Una de les més famoses va ser l'any 2001, l'11 de setembre, les Torres Bessones, Nova York, els atemptats, etc. Al cap de 5 minuts va sortir Nostradamus, ja ho va escriure. Apareixia una quarteta amb dues torres gegantines cauran abatudes per foc del cel, de l'aigua, tothom, mira, Nostradamus ja ho havia dit, sí, perfecte. Allò ho va escriure un estudiant canadenc de història. Ho va penjar a internet i tothom s'ho va creure. És el que té Nostradamus, que se li pot fer dir que vulguis. Tant si ho va escriure com si no ho va escriure. Si ho va escriure com és aquí les profecies, perquè és que ho trobes. Ho trobes. Trobes Hilbert, trobes Napoleó, trobes el que et doni la gana. I no només una vegada, 25. I si no ho va escriure, doncs dius que ho va escriure i ja està. Aquest és el problema que té. Anem a, ja que som al cabal. El Centre de Germanament Català-Occità, anem a parlar del Nostradamus occità, per això. Hi ha una cosa que, sobretot els catalans, ens tenen el coco molt mitjat, penso, que és que sembla com si quan Jaume I es va rendir davant dels francesos i va dir que deu-vos Occitània, que no la volem, que nosaltres el que volem és expandir-nos per a Espanya, aquesta brillant idea que va tindre Jaume I, ens tenim tendència a pensar, perquè la historiografia, tant francesa com espanyola, ens ho ha fet creure que allí es va acabar tot. És a dir, que a partir d'aquell moment els Pirineus o del Rosselló va ser la frontera i que ja no... I els occitans i els catalans es van divorciar i ja no van anar a tornar a ser mai amics. En greu error. Si una de les coses, també ho ha dit en Josep Maria, si una de les coses m'ha servit i molt per traduir Nostradamus, primer que tot per interpretar-ho, perquè és que, clar, el procés amb Nostradamus és una mica més complicat que una traducció normal. Primer l'has d'interpretar, i després, si de cas l'has de traduir, perquè si no l'entens, evidentment no el pots traduir. I Nostradamus, per un traductor català, té una cosa molt bona, que és que, clar, pensar en català. Al segle XVI, el català o l'occità, us puc assegurar, a nivell de parlants, que s'assembla a Inés, que no pas el que es podria semblar avui en dia el català de la Principat i el català de les Índies. Molt més. És a dir, una persona de Tolosa de Llenguadoc, o de Segó, per exemple, d'on era ell, o de Romieig, de Provença, o de Marsella,
amb una persona de Barcelona, de Lleida, de Javi de la Sau, de València, es podien entendre perfectament, però perfectament i sense que cap dels dos hagués de canviar d'idioma, perquè el vocabulari era encara molt semblant i fins i tot les expressions. I això d'aquí, clar, quan tradueixes, si tradueixes d'un senyor que encara que escrivís en francès pensava en una cosa molt semblant a tu, és més fàcil. I lo de pensar en francès, una figura que se'm va acudir a mi aquí, clar, una de les raons per les que escrivia tan malament és sobretot aquesta, perquè clar, tu quan penses en un idioma i has d'escriure en un altre, i jo sé de què estic parlant perquè vaig néixer l'any 1968, com us podeu imaginar, a mi de petit no em van ensenyar català a l'escola, sinó que havia d'escriure contínuament en castellà. El que fas és que escrius malament. A tu et sembla que ho fas bé perquè coneixes les normes gramaticals. Un escriptor català que escrigui en castellà li passa exactament el mateix que li passava a Nostradamus quan escrivia en francès. És a dir, per molt que ens en digui, se'n nota, se t'acaba notant. Et surten catalanismes, amb ell li sortien provençalismes, a les profecies n'està ple. I el tractat de cosmètics encara més. Perquè senzillament hi havia paraules de, jo què sé, d'algun ingredient, d'alguna fruita, etc., que en francès senzillament no sabia com se'n digui. No ho sabia. I per tant ho posava en provençal, que és el més normal. I això d'aquí es veu molt, i lligant també amb el que deia de les relacions entre Occitània i Catalunya, perquè us en feu una idea de que el mateix Nostradamus havia conservat aquesta essència, Barcelona, a les profecies hi surt 11 vegades citada. Amb aquest nom, amb el nom Barcelona, la ciutat de Barcelona, no hi ha cap més ciutat europea que surti tantes vegades com Barcelona, amb aquest nom. Les altres totes te les has d'imaginar, si et parla d'una ciutat que és la capital de la Unió, diu, bueno, deu ser Londres, però el que és el nom, Barcelona surt 11 vegades, i fins i tot surt Lleida i Tarragona, que a l'època eren evidentment ciutats molt menors, i ell les esmenta. Per tant, aquesta relació hi era. I el tractat de cosmètics i confitures, encara puja un esgrau més, i se'n fa un tip de dir, que les millors mermelades i confitures que es feien a la seva època eren les que es feien a València i a Catalunya, indubtablement. És més, com que ja va estar acostumat a buscar les pessigolles, vaig trobar que moltes de les receptes que havia fet servir ell, sobretot de confitures, les havia copiat de llibres catalans. Del llibre del Coc, que és un llibre que va fer un cunyer de Ferran I, de Ferran el Catòlic, i d'altres llibres de confiteria catalana, que penseu que el segle XV i XVI, i començaments del XVI, Barcelona i sobretot València eren unes potències confiteres de l'època. Per què? Pel control del sucre, que és una cosa que també es veu al tractat de cosmètics. Penseu que en aquesta època, fins a començaments o mitjans del segle XVI, el sucre era un producte de luxe, però de molt luxe. Per una banda de luxe, que només era a l'abast dels grans senyors, i per una altra banda estava considerat com una medicina, com una droga, per tant només la podien vendre els adroguers o els apotecaris. A partir de l'època de Nostradamus això es trenca, és a dir, es democratitza el sucre. I això passa per una cosa. Fins aleshores el sucre, que era tan car i tan rar, vinia d'Orient, vinia bàsicament de Llevant, de la zona del Líban, de l'altre extrem del Mediterrani. Amb l'embranzida de l'imperi turc, aquest comerç es trenqui. Els venecians ja no poden importar sucre de Llevant. Els catalans, els comerciants catalans i valencians tampoc. Què fan? Com que no en poden importar, en planten. És l'època de la plantada, que ja n'hi havia, però es comença a plantar massivament canyamel, que en diuen els valencians, és a dir, canya de sucre, a València, i també és l'època que es comença a plantar canya de sucre a les Canàries, i de les Canàries després passarà a Hispanoamèrica. Curiosament, una cosa de les que trobis quan investigues perquè traduïssis el Nostradamus, és que el mestre confiter, sí, era un mestre confiter, no, mestre sucre, perdó, que va ensenyar als castellans a plantar canya de sucre a les Canàries, sabeu com es diu? En portuguès us ho diré, eh? Es diu català. Que curiós. És a dir, que de fet els catalans van ser els grans comerciants del sucre en aquesta època i van aconseguir democratitzar el sucre. És a dir, com que ja no en podien importar, l'havien de plantar aquí, l'havien de comercialitzar aquí, evidentment, a partir d'aquí neix el coneixement del sucre, la gent cada vegada s'interessa més i cada vegada el sucre s'abarateix
I surten individus com Nostradamus que diuen no, s'ha acabat que només puguis anar a comprar sucre a l'apotecari. Ho acaba droguer, ho acaba especial. A partir d'ara ensenyarem a la gent a fabricar sucre, perquè clar, penseu que el sucre que es venia a les drogueries o a les farmàcies era sucre negre, però negre, eh? És a dir, pràcticament la panela que ha de... la panela que hi prenen nosaltres, però en forma encara més dura. I això d'aquí s'havia de transformar, perquè era un sucre que per segons que no servia, s'havia de fer, de refinar, etc. I tot això d'aquí és el que ensenya Nostradamus, per exemple, aquí el llibre de confitures, que se'n cuida molt, eh? Diu, clar, per a fer confitures i per a fer melades, que l'ingredient essencial és el sucre, penseu que fins aleshores havia sigut sempre la mel, i fer conserves de mel és una mica perillós, perquè la mel conserva segons què bé, però segons què no. En canvi, el sucre conserva de tot. Doncs ell diu, primer que tot s'ha d'ensenyar la gent a fabricar sucre, perquè si no, de què faran mermelada? I a partir d'aquí també es produeix un fet curiós, que és que al democratitzar el sucre, és a dir, al arribar al sucre a més capes de la població, ara tampoc no cal que ens posem molt contents, perquè evidentment els pobres de misèria no tinguin encara de sucre en aquesta època, però les classes mitjanes sí. I això d'aquí va provocar una revolució alimentària, perquè a partir d'aquesta època les mestresses de casa ja podien, amb els excedents de fruita que tenien, ja podien fer mermelades. I això d'aquí vol dir que tenien més menjar per l'hivern, vol dir que podien alimentar més canalla i que la gent era més sana, perquè a més el sucre, si alguna cosa dona, és molt d'energia. Per tant, això d'aquí va suposar, i encara no està prou estudiat, perquè he llegit jo, encara està molt mal estudiat, però és probable que el sucre, aquesta, com en dic jo, democratització del sucre, tingués una importància molt gran amb el desenvolupament d'Europa. Perquè una població ben alimentada la pots enviar a Amèrica. Una població que es moria de gana al llarg de l'edat mitjana no la pots enviar més lluny del canal de la Mànega, per exemple, d'Inglaterra, com aquell qui diu. En canvi, la gent que està més ben alimentada, evidentment, té més energia i també pensa més. I és una cosa que s'hauria d'estudiar. Anant una altra vegada al senyor Nostradamus, voldria que quedés una mica clar això, eh? És a dir, aquest senyor, primer que tot, era occità, els francesos que diguin el que vulguin, i ell era occità. I ho tenia molt clar, a més, perquè ell es reivindicava, no com a occità, que a l'època encara no s'utilitzava aquest tema, es reivindicava com a provençal súbdit del rei de França. I això d'aquí ho tenia molt clar. I és probablement un reflex de la seva època, és a dir, sabien que eren provençals, sabien que no eren francesos, sabien que no parlaven el mateix que els francesos del nord, però, bueno, el rei era el rei, per tant, suposo que una cosa semblant a la d'aquí. El que anava, i una de les coses curioses que em vaig trobar, també, és, i relacionat amb el sucre, és que, com us deia, ell es va inspirar molt amb llibres de confiteria catalans, i fins al punt que vaig trobar una recepta que s'havia perdut, una recepta que és originalment catalana i que tots la reconeixereu. Us en recordeu d'aquells, no sé si encara ho fan ara, jo ho havia vist de temps, ara fa molts anys i no ho veig. Aquells caramels que tenien forma de bastó, que eren així vermell i blanc, així caragolats, molt bé. Allò se'n diu sucre cordellat. Tenia forma com una mangala. Com una mangala, així en diem a Lleida, sí senyora. Sí. Doncs allò se'n diia sucre cordellat, per això, perquè tenia forma de corda, i s'ho van inventar els confiters catalans. I Nostradamus ho posa aquí, que a més, ell posa el nom amb occità, que se'n diu, en diem penetes, perquè és que ni en francès no sap com se'n pot dir, senzillament perquè no existia. És a dir, amb occità ho podia dir, perquè ho havien, probablement, ho havien copiat d'això, de confiters catalans, que no sabem exactament com en diem, sabem que després se'n va dir sucre cordellat. Però és curiós perquè ho va copiar d'allí, i és una recepta que a Catalunya s'havia perdut, perquè ara ja no en fa ningú d'això, i en canvi, doncs mira, gràcies a això d'aquí ho vam trobar. També té d'altres coses curioses, encara no n'hem parlat de lo que és la primera part del llibre, que és molt divertida, el tractat de cosmètics. Així com la segona part de les confitures, es pot fer tranquil·lament, eh? Ho podeu consultar i, a veure, hi ha segons quins ingredients que avui en dia, com que ho tenim tot empaquetat i ni l'han plastificat a les botigues, igual o ho trobaríeu massa fàcil o no trobaríeu el mateix o senzillament no ho trobaríeu, però bueno, el que és les fruites i tal és bastant fàcil de trobar, de codonys i de carabasses i de pomes i de taronges se'n troba.
El que és, ja és més complicat és el, a la primera part del llibre, que és el tractat de cosmètics, que és molt divertit perquè un dels ingredients essencials que utilitzaven en aquella època, i l'utilitza molt per als cosmètics, sobretot de les senyores de la cara, és el sulfur de mercuri. Que no sé si hi ha algú que sigui de ciències aquí, però sabrem que el sulfur de mercuri és altament tòxic i que, a més, si te l'apliques a la cara, si te la deixarà fina com un paper, perquè la crema te la vas de bé. I pel que es veu, no és que s'ho inventés ell, és que era el que es posava les senyores de l'època, per tindre aquella palidesa, perquè clar, si et poses sal de mercuri a la cara, al final t'acabarà sent molt pàl·lid, perquè segurament si no és un cadàver. Però és curiós. I després, a part d'això, té també tints per a tenir el cabell, també productes per a treure les berrugues, les pigues i per treure les taques de la cara, etcètera, etcètera, que segons ells són infal·libles, jo de vosaltres no les provaria, jo ho dic perquè moltes hi entra això del sulfur de mercuri. I després el que és l'estrella de les receptes de cosmètics, que em va agradar molt de traduir, més que res, perquè un molt, ara diria un renec molt gran. El senyor ho va escriure amb llatí, és a dir, tots els ingredients que els posa sempre al començament de la recepta, tant si parlem de confitures com si parlem de cosmètics, la major part de les vegades els posa en francès, vale? perquè tothom ho pugui trobar. En canvi, va recuperar, perquè aquesta poció és molt antiga, una poció afrodisíaca que ja utilitzaven els grecs, segons ell, i els ingredients que em sembla que, si no me'n recordo malament, que us vaig contar, són com a 40, els va posar tots en llatí, tots, i mal escrits, perquè és que, a més, en llatí escrivia pitjor que francès encara, pitjor. A veure, també se l'ha de disculpar, no és que fos un analfabet. Pensem que, en aquella època, per molt que et diguessis Nostradamus, el Miquel de Nostradamus, i fosses un metge ric de poble, el del metge o apotecari, puc fer indistintament perquè no és segur que fos metge. El que sí que és segur és que era apotecari, que era farmacèutic, però el de metge hi ha una mica de dubte perquè sí, va anar a la Facultat de Medicina de Montpellier, que era de fet la més bona d'Europa de l'època, però no es va arribar a llicenciar, diguéssim. És a dir, el títol de metge no li van donar. Que això d'aquí no vol dir res, perquè a l'època era molt normal que la gent comença a estudiar medicina i que la raó que fos no l'acabés, però això no us preocupava, es posava la placa de metge i ja està. I com que anava a estudiar, jo ho sóc. En el seu cas no és segur, però això que deia, és a dir, ara m'he perdut. On era? La recepta en llatí. Ah, això, sí, el Populum Amatorium Adverum, que ho diu en llatí. És una poció afrodisíaca, com us dic, 40 ingredients ben bons, en llatí, mal escrit, que vaig haver de buscar, ja, al final, un compte que vaig tirar d'instint, perquè senzillament no ho trobava. Hi havia paraules que, és que no les podies trobar de cap manera perquè estaven tan mal escrites que era impossible. El que deia, no és que fos un analfabet, el problema és que no tothom tenia, a l'època no hi havia internet, evidentment, i no tothom tenia una biblioteca nodrida en aquesta època. Per molt que fossis un farmacèutic ric de poble, com a màxim tenies 50 llibres de molt estirat. La major part dels llibres que consultàvem o els que se'ls deia eren llibres que havia consultat en una biblioteca de Florència, en una altra de París, en una altra de Lió, corrents i de pressa, amb notes gargotejades amb un paper i amb un llapis que probablement no s'entenia la lletra ni el mateix, i llavors és normal que a l'hora d'abocar-ho a això, d'intentar fer com Déu mana, doncs el tio s'equivoqués perquè és que no hi arribava, senzillament. Doncs, bueno, amb aquesta que dic, que la poció aquesta afrodisíaca, els 40 ingredients com a mínim, a part d'escriure-ho en llatí, i en llatí me l'ha escrit, només perquè us en feu una idea, un dels ingredients és, a veure si em dic bé, que sempre el dic malament, i és un ingredient d'aquells de sine qua non, eh? Vull dir, si no hi ha aquest ingredient no funciona, que és la sang de l'ala esquerra de 9 pardals mascles, i han de ser pardals. No poden ser ni carreroles, ni poden ser torns, ni poden ser guanyes. Han de ser pardals, o riones en castellà. Aquest és un dels ingredients. Els altres hi ha, ah sí, i també la salida dijuna, en dijú, d'una persona que no hagi menjat ni cebes, ni anys, ni no sé què més, durant 3 setmanes. I és complicat. El bo del cas és que aquesta recepta, cabalment, la de la poció aquesta de frutícia,
ell diu que funciona, i és més, ja ho he trobat, ressenyes històriques, que hi ha els antics grecs, a Tesàlia, em sembla que era, se la van inventar i ja la feien servir. I segons ells funcionava, només tenia un problema aquesta recepta. O sigui, es base, el producte actua, diguéssim, com diríem avui en dia, que tu t'ho poses a la boca, llavors li fas un petó a la persona a la qual desitges i representa que aquesta persona li agafarà un flor terrible i se abraonarà, que diem allà, i se tirarà a sobre. Això d'aquí estava molt bé, el problema és que es veu que si portaves això d'aquí a la boca més de 24 hores, el que entrava ja en flor loteria eres tu. I dic, si no li podies abocar amb algú, llavors et passava i tu, llavors es veu que tornaves, però boig. Diu que el poeta, em sembla que era Lucili, un poeta romà, que escrivia en grec, es va morir precisament d'això, que volia tindre relacions íntimes amb una senyora, es va posar el producte a la boca, pel que fos no va poder trobar la senyora, no van coincidir, la senyora no es va deixar estimar, i es veu que el noi li va agafar un jamacuco considerable i es va morir de, mai tan ben dit, d'això, de la magnitud de la tragèdia. És molt curiós, en sèrio, de fet, si us haig de dir la veritat, si us haig de ser sincer, vaig disfrutar més amb el tractat de cosmètics i confitures que no pas amb les profecies, perquè les profecies al final, és a dir, quan comences i un cop has passat l'escull d'entendre el que diu, perquè primer, clar, francès medieval, vale, primer el llegeixes, ho interpretes, a l'hora de traduir, problemes. I al final, ja quan estàs cap a la quarteta número 789, dius, i ara què diu? I ara de quin país parla? I ara per què ho explica això? Vull dir, te'n canses. Llegint i tot, haig d'admetre que fins i tot llegint-me alguna vegada me n'he cansat. En canvi, aquest és més divertit. És més divertit perquè la temàtica ja és més mundana, diguéssim, i a més el noi, que era un facició, és a dir, era el que avui en dia diríem un cachondo, eh? Perquè allò que us he dit, que s'ho va inventar per a que al cap de 500 anys continuem sent parlant d'en Bet, jo no estic convençut. Perquè és que, a més, aquí ho demostra. El tractat de confitures parla de tots els metges del seu entorn, de tots, dels de Marsella, dels d'Aix de Provença, dels de Lió, tots els més famosos, i a tots els respatlla, tots. Que si era tan bo, que si no sé què, que si és digne de Galè, que si és un altre hipòcrita de l'Eviscolat, però per darrere diu, bé, és cert que a vegades no l'encerti amb les receptes, bé, és cert que alguna vegada també s'ha equivocat, etcètera, i la va posant per sota. I els despreciava bastant, no? La medicina oficial de la seva època, la veritat és que la despreciava bastant. Bé, com que ja m'ha dit l'editor que només tenia 5 minuts, acabaré així, faré una mort ràpida, i us diré que em sembla que vaig acabar no sé quina introducció dels dos així. Si quan us llegiu això hi ha alguna cosa que no enteneu, sobretot les profecies, no cal que patim, perquè al cap de 500 anys, els mateixos que ens hi dediquem, tampoc no ho acabem d'entendre. O sigui que no és una qüestió de que siguis més espavilat o no, és una qüestió de que ell és espavilat. I nosaltres, doncs, l'hem de seguir, ens ho hem de creure o no, com vulgueu. I això és tot. Gràcies. Doncs si vam preguntar, jo vam preparar-ho. Si voleu preguntar, perquè la gràcia és preguntar-li, perquè esteu al davant de l'especialista de Nostradamus, que poca broma. No, hi ha un especialista més gran que jo, que jo reconeixi. Ara, la veritat és que no ho era, me n'he tornat per força. Però n'hi ha un més gran que jo, que es diu Patrice Guinart, que em sembla que és un àlies, tothom diu que és un àlies perquè és un senyor que no he vist mai ningú. Té una pàgina web a internet i ell dissecciona Nostradamus. És a dir, ha trobat fins i tot referències numerològiques aquí. Si agafes el número de pàgines i ho combines amb el número de pàgines de les profecies, et dona un número que no sé què. És a dir, és d'aquells senyors que ho busquen tot, i li troben tot, també. I el que passa és que fins i tot ell reconeix, em va fer gràcia perquè, parlant del tractat, que repeteixo, està més ben escrit que el pas de les profecies, diu, a veure si ho podré dir textual, diu, està escrit amb un patuès irreconeixible que el fa el pitjor escriptor en francès de tota la història. I és un tio que l'admira, Nostradamus. O sigui, imagineu si escrivia malament. Doncs aquest és més gran especialista que jo. El problema és que ell s'ho creu i jo no. Aquesta és la diferència. Actualment, Nostradamus estem
diguem, jugant en una lliga que n'hi ha que ens ho creiem i n'hi ha que, o sigui, n'hi ha que no ens ho creiem i n'hi ha que s'ho creuen. Haig de dir que la major part de la gent que l'ha llegit, la major part de la gent que l'ha interpretat i fins i tot la major part de la gent que l'ha traduït, s'ho creu. Però, a la banda, us puc assegurar que aquí, de futurologia o de profecies, no hi ha res. I sóc molt taxatiu, però no hi ha res. Perquè tot està basat en textos antics, molts copiats literalment, molts copiats literalment, i d'altres, senzillament, són lògics. És a dir, el segle XVI, que va ser un segle especialment convuls, guerres, pestes, etc., i sobretot vinint Europa d'on venia, que venia de l'època de la Pesta Negra, que en aquesta època penseu que de pestes n'hi havia pràcticament cada 5 anys. En diuen pestes perquè com que no sabien quina malaltia era, però mantenien moltes. Clar, el més fàcil és preveure que n'hi haurà més. I de preveure plagues i pestes en compte. Perquè és el més fàcil. És a dir, si contínuament els pirates turcs estan atacant les costes franceses, si contínuament, si cada any tenim episodis recurrents de la pesta bubònica o del que sigui, si cada any tenim terratrèmols, si cada any tenim molts d'aldats, el més fàcil és dir que l'any que ve també n'hi haurà. O que d'aquí 50 anys també n'hi haurà. Perquè és que és lògic. Jo crec, a veure, de segur del tot no pots estar mai de les coses, però crec que realment era un farsant, això sí, molt elegant, m'ho ha sabut vestir molt bé, i la prova és que al cap de 500 anys, la major part de la gent que li parleu de Nostradamus s'ho creu, perquè és que quan jo hi parlo, tothom s'ho creu, em diuen, i és veritat, no?, que no sé què, no sé quan, i Napoleó i tal, dic, sí, sí, et donaré 20 quartetes que et parlen de Napoleó. I totes hi trobaràs que és veritat. Però ho va aconseguir, és a dir, va aconseguir que se'n parlés de bé i se'n continuarà parlant. I clar, va petar la guerra d'Ucraïna, Nostradamus ja ho ha dit. Ahir encara ho vaig llegir per internet. Nostradamus va preveure que el del grup Wagner es revoltaria contra el Putin. Dic, a veure, a veure. Sí, no, clar, jo què sé, de la manera com escrivia ella les profecies. Del país aquilonari, que el país aquilonari vol dir un país del nord, d'acord? No ho puc llegir, que no porto res d'un llibre, si no ho llegeixo. Del país aquilonari sortirà un líder que revoltarà contra el seu senyor. Està un país del nord, Rússia, bueno, el nord exactament no, però és igual. Rússia, que revoltarà contra el seu senyor, contra el Putin. Al segle XVI, el més normal és que un senyor d'Alemany es revoltés contra l'emperador d'Alemanya que no sé què era un altre. Era el més normal. Per tant, l'únic que va fer va ser escriure sobre el que ell coneixia, projectant-ho al futur, sí, però va escriure sobre el que coneixia. No va preveure res, no sabia res. I tota la numerologia que hi ha al voltant. Clar, també la podeu fer vosaltres si voleu, eh? És a dir, agafeu les quartetes, compteu el número, però heu d'agafar l'original, ho serveix en traducció catalana. I si heu d'agafar l'original, jo espanyol. Agafeu, compteu els números de les lletres i trobareu el que vulgueu, l'alçada de la piràmide, la distància de la Terra a la Lluna i el que us doni la gana. Perquè ja ho sabeu que els números se'ls pot fer el que vol. I ell, recordem que era jueu, recordem-ho perquè és important, que venia de família jueva, ell dominava la càbala. El seu padrí, el seu avi, que vivia a Barcelona, era un expert en la càbala jueva, és a dir, en numerologia eren els amos, ho continuem sent, els jueus, amb la càbala. I ell se'n va aprofitar. És més, ho utilitza, sabem que ho utilitza. O sigui, si comences a comptar coses, et surten números per a donar i anar per a obrir. El que no vol dir que sigui veritat, eh? És a dir, que es pugui fer no vol dir que realment força veritat, en tot cas és el que jo penso. Però insisteixo, si vosaltres trobeu que hi ha alguna cosa que és veritat o no voleu creure, qui sóc jo per desmentir-ho, perquè és que continuo. La major part de la gent que avui en dia parla de Nostradamus s'ho creu. El que no ens ho creiem som una minoria. Per tant, si hem de ser democràtics, els que tenen raó són els que s'ho creuen. Si voleu preguntar alguna cosa, va, que si no xerro molt. Sí, perdona. Quan parles de les profecies, que és una manera de que si tu hi vols veure i vols trobar una cosa hi trobes, no? Però parla de temps o sí. Diu d'aquí molt de temps passarà. El món s'acabarà l'any 3400 no sé què.
O sigui, vull dir, parla d'anys exactes, eh? Sí, el problema és que, primer que tot, ell compta els anys de l'any de l'Anunciació, no del naixement. En aquella època encara el calendari gregorià i tot això encara estava una mica complicat. Primer, això d'aquí ho distorsiona una mica. I segona, ell parla de que el món es va crear 10.000 anys abans de Crist. Per tant, a partir d'aquí, tots els càlculs que fa, si és que no som uns negacionistes nord-americans, tots estan equivocats. Perquè ell comença a comptar a partir de 10.000 anys abans de Crist, de l'època de Noé. Llavors, clar, totes les previsions i els números que donen estan tots equivocats. Si és que realment la Terra no va aparèixer 10.000 anys abans de Crist, que pel que sabem avui en dia el planeta és una mica més antic i la civilització humana també. A partir d'aquí també creu el que puguis. En un altre lloc, i és que ell mateix es contradiu. Ah, per cert, una de les coses que no he dit. També era mal astròleg. És a dir, tot i que feia cartes astrològiques i es guanyava, de fet, una pasta fent d'astròleg, perquè ho consultaven reis, prínceps, senyors, ho consultaven mig Europa. Es veu que ho feia malament. No les feia bé. Jo no ho sé perquè no m'hi entenc tant, però diuen els que s'hi entenen, els astròlegs, collons, aquest, el Patrici Guinart, és astròleg. I ell mateix reconeix que s'equivocava, molt, molt. Li va fer la carta astrològica no sé quin rei, i és que no n'hi va encertar ni una ni mitja, perquè és que a més estava mal feta la carta. Hi ha una de les quartes més famoses, que potser alguna haurà sentit a parlar, que va preveure la mort del rei Enric IV de França. El rei Enric IV de França va morir en un torneig d'aquells que feien en aquella època, amb un... Perdó? Sí, ballant segur. Vostè ho sap, molt bé. La quarteta hi és, de que el rei morirà per un cop amb una caixa de ferro que li entrarà un no sé què. Va. El problema és que a l'època que es va morir el rei no en parla ningú més d'això. Ningú no en va fer cas d'aquesta quarteta. I després, una cosa encara més sospitosa. Aquesta quarteta va ser publicada després de la mort de Nostradamus, no abans. Vale? És a dir, que és seu és sí, perquè està mal escrita. Jo ho he dit abans, és la manera de saber si és seu o no. És la manera. Si està escrit en un francès correcte, no és seu. Segur, seguríssim. I aquesta està escrita en un francès el seu, per tant, la va escriure ell, però pensant en qui. I és que, a més, si la va escriure ell, és a dir, si realment la va escriure ell, donem per suposat que sí, que està fent mal escrit, la va escriure després de mort el rei, no abans. I és que, a més, hi ha una altra cosa, clar, és que el tio es va inventar el sistema perfecte, perquè diu, si no ho enteneu és perquè encara no ha passat. Vale? La meitat del que hi ha aquí, mireu, és la primera vegada que traduïs un llibre que hi ha més text de notes que no pas de llibre. Notes per avorrir. Però la meitat del que hi ha aquí jo no l'entenc, Jo ho vaig traduir, però no sé el que vol dir. Llavors, clar, quan comentes amb algun Nostradamus fan, d'aquells que s'ho creuen tot, dius, mireu, què és això? Això no ho podem entendre perquè encara no ha passat. Fàcil, fàcil. Per favor. El que té el llibre és una cosa que, com que té vora mil notes, que ha estat tot anotat, és com un llibre de geografia. Però és veritat, el que va seguint, mira, aquí passen per Barcelona i van cap al Gibraltar i ja la següent. Però com que tot està anotat a sota, li va molt bé, perquè diu que serà més veritat. És que la intenció inicial, aquest llibre havia sempre ple de dubtes. Tenir les quartetes a la primera part, les profecies, i a la segona una interpretació i un comentari. Però clar, vaig descobrir que no tenia cap sentit, perquè si a les notes demostrava que tot era mentida i ho relaciono tot amb fets, amb el que es va inspirar, dic si a la segona part m'he de posar a comentar i interpretar el que a la primera he dit que és mentida, seria una mica un contrasentit i llavors ho vam deixar així. I penso que és la millor manera. Perquè així, de pas, el lector, si ho interpretes no està dant, no? El lector ja li dones tot fet, no, està vivi. Jo ho he traduït al català, és a dir, ara s'entén, d'acord? Interpretar-lo ja és problema seu. Si s'ho vol creure, doncs si troba coses que ningú més no hi ha trobat, anem a saber, pot passar.
Ja ho dic al final de la introducció, de dir, si no ho enteneu no us preocupeu, perquè és que els que teòricament ens hi entenem tampoc no ho entenem, per tant esteu igual, al mateix nivell. Més coses, si n'hi ha. He parlat molt bé, eh? Bueno, us recomano especialment el tractat de cosmètics i confitures. Les profecies com a exercici intel·lectual, si voleu. Si teniu ganes de riure, si teniu ganes de distreure, o senzillament si teniu ganes de saber per què et va escriure el que va escriure, que és el que sigui a les notes. En canvi, aquí disfrutareu, perquè podeu fer confitura de codonys, com es deia abans, per exemple, podeu fer confitura de cors d'enciam, a qui no us l'havíeu plantejat mai, de fer confitura de cors d'enciam. Doncs veu que és boníssima, veu que és boníssima. I també aprendreu a fer vermut, com es feia a l'època. Que ells en diuen vi hipocràtic, perquè teòricament se l'havia inventat Hipòcrates, el metge grec. El problema és que aquest vi, que teòricament s'havia inventat Hipòcrates, no és més ben de l'edat mitjana. És a dir, algun espavilat va dir, direm vi hipocràtic perquè així vendrem més. I de fet la recepta de vi hipocràtic del Nostradamus és, com no podia ser de cap més manera, complicadíssima. Però segur que és bo, perquè hi posa 50.000, es posa 50.000, la major part de les quals he de reconèixer que he tingut una feinada terrible a l'hora d'identificar, perquè, a veure, en francès, pensat en provençal, algunes en provençal directament, sí, però en provençal de segle XVI, que cap un diccionari d'avui en dia a l'Occità i no et serveix de res. M'has d'agafar un diccionari català que et serveix de més. Ah, sí, una queixa. Els senyors de l'Institut d'Estudis Catalans, espero que no n'hi hagi cap aquí. Sisplau, pareu de fer malbé l'idioma català. Quan un traductor, i això d'aquí ho diré, de pensar molta gent que diuen que en saben molt, quan un traductor ha d'agafar el Codemoll per a treballar, un diccionari que fa 90 anys que està escrit, quan un traductor ha d'agafar el Codemoll perquè el diccionari de l'IEC no serveix de res, perquè és una trista adaptació del castellà, és que anem malament. I no sóc l'únic que ho dic, eh? No és una fòbia meva. Molts companys se'n queixen, se n'estan queixant, de que han tret moltes paraules de l'IEC, del diccionari de l'IEC, que hi eren, o del Pompeu Fabra, que hi eren, i les han substituït per castellanismes que potser aquí a l'àrea metropolitana serveixen per viure més bé. Però a l'idioma li estan fent un favor molt flac. I des d'aquí ho proclamo i me'n queixo. És a dir, quan has d'agafar un diccionari que fa 90 anys que està escrit, per comptes d'un diccionari que fa 2 anys que ho van fer tan guapo i tan... Bueno, van suprimir els diacrítics, que havien quedat contentíssims. Una cosa que deu ser superdifícil, depèn dels diacrítics, o els pronoms segles o coses d'aquestes. És que tenim un problema. Diu, un traductor hauria de poder treballar amb el diccionari més nou que s'hagi inventat l'Acadèmia de la Llengua del seu país. I actualment els traductors de català estem treballant amb el diccionari més antic que tenim.